l'AP7 li està fent la competència últimament a Rodalies amb això del col·lapse. No sé si veient com va la cosa des que es van eliminar els peatges, estan treballant ja, penso que sí, en algun tipus de fórmula per millorar el manteniment de la via, de l'autopista. Bueno, respecte a l'AP7 hi ha aquestes encomanes de gestió de que la Generalitat farà obres en carreteres que són competència del Ministeri, per exemple, l'eix del Pirineu, i l'autopista AP7 i l'autopista AP2 hem de fer els enllaços, millorar els enllaços, i el Ministeri ha de fer terceres vies, tercers carrils en alguns trams, al Penedès, al Vallès, a les Terres de l'Ebre, i per tant és una millora que s'ha de produir. Jo crec que també hem de pensar a mig llarg termini que el manteniment de les carreteres és molt car i algun tipus de mecanisme pel qual els usuaris ajudin al finançament hauria de ser un acord a nivell espanyol de tots els partits. A Catalunya no ho farem pel nostre compte, de cap manera. Això és una proposta, però temes de manteniment de les autopistes de càrrec dels usuaris jo crec que els hauríem de produir per fer aquesta millora que vostè em planteja. Però repeteixo, això és un tema teòric que en aquests moments no està a l'agenda del govern i que requereix un consens que en aquests moments la societat catalana encara no ha assumit. Encara vivim volem la Catalunya lliure de peatges i, per tant, és un tema que fins a Catalunya no ens mentalitzem que això ha de canviar, no es produirà de cap manera i no és una proposta que el govern vingui damunt de la taula.